Jo tinc costum de caminar, perquè m'ho havien recomanat, i normalment camino pues, una hora i mitja o dues cada dia o més. No? I en un puesto planer i en dos cantonades de Barcelona pues, m'ofegava. Bueno, m'ofegava, tenia una pressió i em vaig tenir que pujar a la paret, estava dos o tres minuts parat, em trobava bé i seguia caminant, i no passava res. Però això em va passar en una setmana tres vegades. I a la tercera vegada vas anar a urgències. A urgències em van dir, bueno, em van mirar, em van fer proves i tal, i em va dir que no podia sortir d'allà. I dic, per què no es pot sortir? Diu, perquè s'ha d'operar. Diu, bueno, doncs que m'operi. Els primers símptomes van ser que fent esforços, un dia movent el sofà, em va fer molt mal al pit i vaig haver-me d'anar al llit. I al cap de pocs dies, pujant una garrafa d'aigua per l'escala de 8 litres, em va tornar a fer mal al pit. Vaig haver de tornar a anar al llit i la senyora em va dir, això no pot ser. Després em vaig anar amb el metge de capçalera, perquè sóc de roda, i em van derivar a l'Hospital General de Vic amb el cardiòleg. Em vaig veure que m'estàvem auscultant, allò que fan, que miren un ecocardiograma, em sembla que en diuen, i vaig sentir que anava comentant amb l'ajudant, no sé què, en veu baixa, ves esto, no cierra, ves esto, no... Vaig pensar, caram. I em va fer seure i em va dir, la cosa és sèria. Al trobar-me la vàlvula aorta que no funcionava, em van dir que m'havien d'operar a cor obert. I jo vaig dir si també si es podia fer d'una altra manera, perquè ara avui dia jo sé que han fet amb catèters i amb coses. I el doctor que em va descobrir la varia de Vic em va dir millor a cor obert perquè es veuen més les coses que no pas amb catèter. Vaig fer la pregunta, i amb pastilles no s'arregla? I em van dir que no, amb pastilles no. Em van donar un plaç per l'operació i tal, i bueno, em van trucar un dia per telèfon i em van dir que no es podia operar. Perquè resulta que a part de la vàlvula aòrtica calcificada, tenia l'aorta també calcificada. I per tant, si s'operava, com que es tenia de pinçar l'aorta, això no podria aguantar i no em podrien operar. I em va espantar bastant, la veritat. Però em va dir, bueno, vingui aquí que li explicaré una solució. La solució era que em posessin la vàlvula per cateterisme. Vaig ingressar un dia abans del dia que estava concertat i el dia següent m'ho van fer, no vaig notar absolutament res, em van portar a la UCI, vaig estar, això va ser un dimarts, vaig ingressar, el dimecres i dijous a la UCI i el doctor em va dir, segurament demà ja podrà sortir. I el divendres vaig sortir amb la meva dona i caminant vaig sortir cap a casa. Em varen parlar també d'una vàlvula biològica o d'una vàlvula mecànica. Em varen dir que la biològica al cap de 10-15 anys te l'han de canviar, la mecànica dura sempre, però la mecànica t'has de prendre el sintron i de l'altra no. En fi, jo vaig deixar-ho tot a mans dels doctors. El dia 22 de setembre m'operaven, de les 8 del matí fins a la 1 del migdia. Em van portar a la UCI i només recordo que quan em varen despertar em diuen, va senyor, que ha batut el rècord, no ha durat ni 24 hores a la unitat de cuidados intensius i moltes vegades hi estan fins a 2 dies. I vaig pensar, caram, menys mal, la cosa comença a anar bé. Quan vaig sortir em va dir que podia fer vida normal, que tenia únicament tenir cada dia prengués la diro, cada dia, fins que em mori, i vida normal. Esport, caminar, menjar normal, amb dieta normal, com tothom, vamos. I una vida tranquil·la, que és el que faig. A partir de l'operació, em varen afegir, en els medicaments que prenc normalment, un àcid acetil que em sembla que és per la sang, i és l'única cosa que em van... I encara no sé quan l'hauré de deixar. Jo el que he notat amb aquesta operació i aquesta avaria arreglada és de que no em canso, les pujades no les trobo, no m'afogo, per tant, a mi m'ha millorat, la vida me l'ha millorada. Una persona que es tornés a trobar, que es trobés amb la situació que em vaig trobar jo, el consell que li donaria de tot cor és anar amb un metge, amb un doctor de seguida, i si t'han d'operar del cor i t'operen al Clínic,
no pateixis, tingues confiança amb els metges, que és el millor hospital del món. El possible pacient ho pot notar perquè tingui un símptoma que noti un mareig, un petit mareig, una pressió. I quan tinguis una cosa d'aquesta, has d'anar immediatament al metge. Te'n vas a urgències, te'n vas on sigui, però al metge immediatament. Això és el que recomano. És molt senzill i si t'ho expliquen bé com a mi m'ho han explicat, veus que no hi ha perill, que és l'únic que es pot fer, posar-te en mans dels metges.